Hola, voleu un vlog més? És que no sé si la gent està mirant els vlogs. Si us plau, interactueu amb el vídeo, poseu like o subscriviu-vos o algo. Gràcies. Muere. ¡Muere! Vale, venga. El tiempo. És que he Em perdut... d'intusió i així salto ara. Hola. Bueno, per lo vist aquesta setmana no he tingut temps de gravar res. Tampoc he fet res interessant. Que aquest és un dels temes. Tipo, estic fent aquests vlogs. De moment estic com intentant penjar un cada setmana. No estic fent cap estratègia, comunicació ni res. Bueno, tampoc perquè no en tinc ni idea. Però sí que vull mantenir com una regularitat. I un dels temes que em preocupava des del principi és... Vale, els 3 primers vlogs són 3 coses interessants que jo he fet a la meva vida. Però a mi no m'estan passant coses interessants sempre. Tipo, aquesta setmana simplement he anat a la uni. Bueno, no, he fet algunes coses, però que són com moments tan puntuals que tampoc em posaré a fer vlog o no faré un vlog per ensenyar com m'he quedat per fer un cafè. Bueno, podria. En realitat podria. Llavors he decidit que faré una mica de talking. Bueno, hi vaig quedar amb l'Helena. Vam quedar per... Bueno, teòricament volíem fer panellets. No sé si m'està entrant la pluja dins de l'habitació. Però al final simplement ens vam quedar com xerrant una estona i després vam jugar a la Nintendo Switch, que vam jugar al Mario Bros. I hi ha una espècie com de ruleta de la... com les tragaperres. Vam estar provant molta estona i al final vam arribar a la conclusió que per a aconseguir els 4 iguals havíem d'estar controlant el tempo. Y bueno, es que las imágenes son increíbles. El vecino de abajo. Vale, 3, 2, 1... ¡Vamos! Celebrando el mayor logro de la historia de Mario Bros. Cuando hemos usado el 100% de nuestro cerebro. Creíamos que nos iba a quedar épico y nos quedó legendario, la verdad. Oh. Tiene plano. Tiene valor y calidad suficiente para aguantarse como a vida. Un vídeo de 3 minuts de l'Helena i jo fent tap amb el peu y punto. Hasta que al final pues el giro dramático de los acontecimientos es que pensàvem que no sortiria res i logro. Però és que a sobre, o sigui, portàvem quants intentos, en plan, quantes capses d'aquestes Sí, ens han sortit? o sigui, hem anat passant per cada món del Mario, però ara bueno, estem al món 4, realment hem provat 3. No, perquè... No, sortien més d'un. Sí, sortia més d'una, sí, hem fet més, hem fet com 6 o així, realment. Però és que per mi, al moment de... Espera, apaga la música perquè no ens desconcentres, o sigui, si no mor... Vale, esto va en serio. Sí, literal. Ai, quin susto.
Què fas? A qui li passes? A ningú. Sí, a Juli. A Juli li passes. Que no, és pel meu blog. No. És pel meu blog. Hola, soy su hermana Olga Bach y estoy haciendo deberes de integrales. L'altre què és l'altre? Barbacoa i la patata. I també ho porto una mica. És que el vull gravar quan miri cap aquí. Bueno, grabas tú, ¿eh? Un es muy gran canal. És superdeforme. Felicitats, moltes felicitats. És un vídeo, de fet. A veure si acabaràs fent vlogs. Sí, sí, al final. ¿Qué son las cosas? Todas aquestes que són? Què tenen? Són olis essencials. I què són olis essencials? Doncs mira, per exemple, tu te'n recordes el que teníem